no puedo sufrir. I ara nosaltres cap a Mollà amb el Quim Vila. Hola, Quim Vila! Hola, Carles, treu aquesta sinfonia infame que escolta això, mira. A veure. Mira. Cantem per places i carrers, que aquí a la selva se'ns coneix. Som gent de poble acollidora i molt proper. Aquest divendres me'n vaig a la Selva del Camp a cantar el pregó de la Festa Major. Que xulo. I m'estàs posant una primícia Sí, de la sí. cançó que els hi faràs o no? Això és la tornada de la cançó que ja s'ha fet pública per xarxes, el poble s'assaja la tornada i jo canto les estrofes amb una banda del poble, a més a més. Ah, que guai, no? Sí, que parla, la lletra és el pregó de la Festa Major, parla sobre el poble i parla sobre, bueno, amb clau d'humor, d'aquesta manera que ho faig jo, i això, faig assajar la gent i al final el cantarem amb una banda de músics del poble, que encara no en conec cap, encara, eh? Bueno, però això d'aquí també està una mica la gràcia, la improvisació, anar allà i trobar-t'ho. I tant. Exactament. Bueno, això ho fas bastant, eh? Vull dir que tothom Sí, que vulgui... aquest és el primer. Ja m'aniré fent ressò, que també és una expressió que fa, és de bufetada amb la mà oberta, ja m'aniré fent ressò, i ja ho aniré publicant per les zones arsianes i les xarxes i aquestes coses tan boniques. Si voleu que el Quim Vila us composi una cançó pel pregó, o jo què sé, o per l'aniversari, pel que sigui, bueno, millors músics que Quim Vila a Catalunya, pocs, ja us ho dic ara. Que no s'ha notat gens que ets amic meu ara mateix, eh? Bueno, escolta, què he de dir, però a més ho penso, de debò que ho penso. Si no, podria haver-ho dit sense dir això de millors músics a Catalunya. Bueno, jo amb un rànquing dels millors locutors de ràdio també et poso pòdium, vale? Home, pòdium, moltes gràcies, eh? Home, tio, que medalla de... Jo què sé, pòdium vull dir que també vull dir medalla d'or, eh? Saps què vull dir? Ah, bueno, vale. Ho deia per no semblar excessivament llepaculs, saps què vull dir? Vale. Bueno, doncs això, entreu a quimvila.com i allà trobareu tota la informació per poder encarregar-li al Quim qualsevol cançó de qualsevol tipus.